us porto aquesta història que es diu Espera't, Miyuki. És de l'editorial Joventut i l'ha escrit la Roxanne Marie Galiz i l'ha dibuixat en Sense un Ratanabà. Són dues noies. Anem a explicar-la i no veiem què explica. Veiem aquí la Miyuki. Mireu quines guardes més boniques. Són com aquests papers japonesos, oi? I mireu, aquí tenim una nina japonesa, una kokeshi, eh? Espera't, Miyuki. Diu així. La primavera es vesteix per a la seva primera albada. Lluna taronja i terra blava. El jardí es desperta i la Miyuki, i aixecada, corre descalça, tot rient entre els bancals. Ho examina tot de pressa, de pressa. I s'assegura que el món està a punt. Avi, lleva't! De pressa, lleva't! El dia s'ha despertat abans que tu! Espera't, Miyuki, espera't. D'aquí una hora encara serà de dia. Però si t'esperes, avi, no el gaudeixes tant. Ara mateix gaudeixo de la flonjor del meu coixí i dels primers rajos de sol que entren per la finestra. Potser sí, avi, però jo he vist els darrers rajos de la lluna. Els darrers rajos de la lluna d'hivern. De pressa, lleva't, que potser encara hi són. Vine amb mi, avi. Mireu, l'avi s'ha despertat, eh? I la Miyuki? Mireu, aquest ocell és una mallarenga. Aviam què fan aquesta avi i aquesta Miyuki. L'avi es va llevar i va seguir la Miyuki pels camins de terra. Amb ella va saludar cada flor que s'obria i es va inclinar davant del vent encara fresc. Bon dia, cirerer! Bon dia, estèvia! Bon dia, poncelles de flor! La Miyuki anava fent saltirons i l'avi la seguia. Entre la morsa va aparèixer una flor molt menuda. Semblava endormiscada, com si no hagués sentit el cant de la primavera. Desperta't, floreta, desperta't! S'obrirà quan s'hagi d'obrir. Espera't, Miyuki. És una flor molt fràgil i preciosa. Però jo la vull veure ara. Està fent tard. Em sembla que no està a punt. Tard per què, Miyuki? No totes les flors s'obren al mateix temps. Em sembla que no està a punt i que necessita segurament l'aigua més pura i més fina per despertar els seus pètals tan delicats. La Miyuki no va sentir acabar la frase, perquè ja corria amb el test a la mà cap als turons a la recerca de núvols, els més blancs i els més bonics que pogués trobar. Aquest núvol és massa gris, potser tindrà l'aigua bruta. O aquest és massa gran, aquest m'ofegaria si plorés. Aquest és massa lluny i no hi arribo. Oh, de cop, un núvol perfecte, flor en jo com el cor, surava tranquil·lament amb cura de no embrutar-se. Núvol, núvol, li va dir la Miyuki. Núvol estimat, tu que ets tan preciós i tan blanc, deus tenir una aigua tan pura i tan fina. I tant, la meva aigua, va dir el núvol, és preciosa, és nèctar, és un elixir, és una raresa. Oh, núvol, núvol estimat, i doncs no em deixaries una mica d'aigua? Hi ha una flor del meu jardí que necessita l'aigua més pura per despertar-se i obrir-se ara que és la primavera. Però, va dir el núvol, com t'atreveixes? Com t'atreveixes? No et donaré la meva aigua per una flor qualsevol d'un vulgar jardí de camperols. La Miyuki es va quedar bocabandada. Oh, que n'és d'orgullós, aquest núvol va pensar. Mira, núvol,
guarda't la teva aigua. No deu ser tan pura com dius. La meva flor es mereix una cosa millor. Anem a veure què trobarà la Miyuki. Mireu-la com cerca. La Miyuki va continuar el seu camí preguntant a diferents núvols. Avançava de pressa, sense adonar-se que s'anava allunyant cada vegada més de casa seva i del seu avi, que ja no podia seguir-la. Va trobar molts núvols. Alguns van intentar donar-li aigua, altres no van voler. I cada vegada que en va recollir una mica amb el test, va trobar que l'aigua era normal i corrent. No era mai prou pura per la seva flor. Havia de començar a obrir-se. El més savi dels núvols li va aconsellar que esperés al matí, perquè la pluja, durant la nit, s'alimenta del pols de les estrelles. Així doncs, perquè la pluja durant la nit s'alimenta, potser s'havia d'esperar, però la Miyuki no volia esperar-se. Volia l'aigua de seguida, immediatament. Ja devia ser la tarda, perquè la Miyuki havia seguit caminant. I quan ja començava a estar una mica desanimada, va sentir el so poderós de l'aigua quan cau per una cascada. Aquest so s'estavellava contra les roques. Era una cascada noble i serena. Abocava les seves aigües abundants davant de la Miyuki, que estava meravellada. Cascada bonica, necessito la teva aigua, la més pura, per la flor més bonica del meu jardí. És molt petita i només me'n faria falta una miqueta. Que me'n voldries donar? Ah, caram, mireu que va dir la cascada. Esclar, nena. Sí, te'n donaré encantada. Però la meva aigua, la més pura, està en un llac amagat, a darrere de la meva cortina d'aigua. Si esperes a la nit, quan s'adormi aquesta cortina, caurà suaument i podràs esperar i agafar aquesta aigua. Espera, no puc esperar, cascada. Tinc tanta pressa. Aleshores, si no et pots esperar, no et puc ajudar. Ah, caram. La Miyuki va continuar el seu camí corrent perquè tenia molta pressa. Estava ben cansada. S'havia passat tot el dia corrent i saltant pels camins amb el test a la mà buit per omplir-lo. Tot una va descobrir una casa plena de flors i un noiet amb un ginbei de color blau lluna argentada que estava regant les flors del seu jardinet. Oh, va pensar la Miyuki. Va anar cap allà i li va dir, bon dia, que em podries donar una mica d'aigua per al test? Hi ha una flor al meu jardí que necessita una mica d'aigua. Bon dia, viatgera, li va dir el nen. No et puc donar la meva aigua sense conèixer-te. Qui ets? Explica'm d'on vens i què t'ha dut fins a la porta de casa meva, on mai passa res. Aleshores, la Miyuki li va explicar, ho volia explicar de pressa, però el noi li anava fent constantment noves preguntes. Al final, aquest noiet va omplir el test de la Miyuki amb aigua fresca i cristal·lina. Gràcies! I la Miyuki es va afanyar a tornar a casa de pressa, abans que no es fes de nit. Veieu com li omple el test? La petita Miyuki va córrer tan de pressa que no va veure aquelles pedretes que dormien al mig del camí. I va ensopegar amb el còdol més gros que hi havia enfonsat a terra. La sandàlia li va sortir volant i amb ella el seu petit test amb aquella aigua tan pura va caure a terra. Ai, la Miyuki, quina tristesa! Tants esforços des de la sortida del sol, tant córrer per aquells encontres, i ara la Miyuki no tenia l'aigua.
Es feia de nit, era lluny de casa seva i estava molt cansada. I aleshores la Miyuki, en el silenci de la seva pena, va sentir una cançó que coneixia molt bé. Era la cançó del riu. Del riu que també passava al costat de casa seva, però que aquell matí amb les presses ni l'havia pogut sentir. Així doncs que parà l'orella i el riu li va dir: "Bona nit, Miyuki. Què fas tan lluny de casa teva?" "Oh, riu, és que m'he perdut buscant l'aigua més pura per la flor del meu jardí. I ara sóc tan lluny de casa." En riu li va dir: "Puja amb aquesta tronca, sura sobre l'aigua i jo t'hi acompanyaré." I així és com la Miyuki es va enfilar amb el tronc que surava l'aigua i l'aigua la va anar portant fins a casa seva. La Miyuki va donar les gràcies al riu i va pujar a dalt del tronc que surava. I va pensar que quan arribés a casa seva li demanaria al riu si podia deixar una mica d'aquella aigua, perquè aquella aigua segur que era la més pura, perquè era aigua tan bona que l'havia acompanyat. I es va dormir de tant córrer tot el dia. Ben agafada amb aquell tronc, va arribar a casa seva. El seu avi, que estava treballant en un prat allà a la vora, la va veure, la va agafar, la va portar a l'espatlla fins al llit. I allà la Miyuki es va quedar adormida. Ve d'aquí calent demà al matí. Quan començava la segona albada de primavera i el cel era taronja i la terra blava, el jardí es anava despertant. L'avi també es despertava. I la Miyuki va anar amb el seu avi a veure aquella flor tan bonica que hi havia al jardí. Encara estava tancada. La Miyuki, molt trista, de no haver-li pogut portar aigua pura, li van caure dos llàgrimes avall que van anar a parar damunt de la flor. "Ai, filleta", li va dir l'avi, "aquestes són unes llàgrimes precioses, però cap flor amb aquesta aigua es mereix ser regada. Res en aquest món no és prou ni digne de ser regat per aquesta aigua. Has corregut tan de pressa que no has gaudit del primer dia de primavera al nostre jardí. Espero que ara sabràs gaudir del seu segon dia al meu costat. Mira per una vegada tot el que hi ha i espera." I així es va ser com esperant. La Miyuki va obeir i va observar com l'avi ensumava totes aquelles flors. El perfum d'una flor magnífica de pèls generosos es va anar obrint a poc en poc i una d'aquelles gotes de rosada que hi havia als pètals va anar caient, caient, caient amb aquella flor tan bonica que la Miyuki havia esperat obrir, havia esperat veure. I justament aquella aigua de la rosada que havia estat tota la nit a sobre del pèdal, just aquella goteta, va anar a parar la flor i va fer que la flor, poquet a poquet, estigués espatllant i va dir: "Bon dia, perdoneu que arribi tard, si us plau." Estava somiant amb la primavera. I així va ser com aquella flor comença a obrir-se i va poder estar oberta tota la primavera per la Miyuki i el seu avi. I compte comptat,